y espero, que salga todo como está saliendo hasta ahora, que la gente nos está recibiendo muy bien, que la gente está llegando a nosotros. En las pasadas elecciones había gente que nos miraba un poco como reticente y ahora se acercan, ve que Ciudadanos está creciendo, que estamos llegando bien a la gente, que la gente sabe que tenemos unas ideas muy claras, que tenemos unas ideas que es para y por el ciudadano. Bueno, decía que las autonómicas empezamos precisamente, yo empecé uno de mis actos aquí en Granollers, recordando problemas que todavía siguen estando vivos aquí en la ciudad. Los problemas de la policlínica, que todavía sigue existiendo, el problema de la Ronda Sur, problemas que no acaban de solucionar y que los distintos gestores no han sabido darle la solución. No se puede achacar al dinero muchas veces, como que recurrentemente se está aludiendo, sino a veces a la decisión política y a la buena gestión. ¿Por qué se ha de votar a Ciudadanos? En primer lugar, porque somos la única garantía de cambio en este país. Somos la única garantía de cambiar las políticas. Hasta ahora sabemos lo que ha ocurrido hasta ahora. PP, PSOE, gobiernan con nacionalistas, condicionan su acción política los nacionalistas, pero al final la sartén por el mango la tienen los de siempre. Convergencia, Esquerra, PNV, los distintos partidos políticos que no miran el interés. Colegios que se enseñaban en castellano en Cataluña, año 98, fueron traspasados a la Generalitat, que inmediatamente fueron inmersionados. ¿Sabéis quién firmó el decreto de traspaso de esos cuatro colegios a la Generalitat para que se favoreciera la inmersión lingüística? El ministro de Administraciones Públicas, entonces era Mariano Rajoy Alonso. Esto queda claro que ellos han cambiado y han cambiado en parte por Ciudadanos, pero también tendrá que cambiar el Partido Socialista. Tendrá que cambiar el Partido Socialista porque las acciones que está realizando tiene que fundamentalmente enfocarse en mirar a la gente, en mirar las políticas sociales, en incrementar las políticas sociales. No vale hacer una ley de dependencia que luego no se desarrolla adecuadamente. No vale decir que se invierte en sanidad cuando no hay médicos ni enfermeras para atender a la sanidad. Hay muchos déficits que han de cambiar. Y nosotros ofrecemos eso. Ofrecemos apuestas por las políticas sociales, apuestas por la mejora de las condiciones de vida y olvidar las políticas de subvenciones a asociaciones obsesionadas con determinadas políticas del siglo XIX y que están más mirando atrás que mirando hacia adelante. Nosotros miramos a la Europa como a la Europa del progreso, a la Europa de la solidaridad, a la Europa que el jueves que viene dirá que el concierto vasco es ilegal y que no cabe en Europa. Y eso lo dirá el jueves que viene el Tribunal de Justicia Europeo y tendrá que aceptarse y tendrá que cambiarse las reglas del juego. Esas reglas del juego, las de la regeneración democrática, la de nueva forma de hacer política, es las que defendemos nosotros de Ciudadanos y a las que os invitamos a sumaros. Con casa meva y de la meva familia, pero también es casa de Ciudadanos, porque aquí el Tinoco que ha estat aquí abans, com sabeu, és una persona que ha lluitat en aquesta ciutat, des de les associacions, des de les entitats, des de les associacions de veïns, com a president de les associacions, perquè millori Granollers. El Tinoco sap perfectament el que passa a Granollers, sap pam a pam el que passa a cada carrer, el que succeeix, perquè ho està treballant, perquè ha obert centres per ajudar la gent, per donar classes a la gent gran, per donar classes d'informàtica. Sí, que el meu primer agraïment vol anar al que va ser el nostre candidat aquí a Granollers i a tota l'agrupació de Granollers que està treballant a peu de carrer. Gràcies. Seguit al Parlament i la que volem seguir fent al Congrés dels Diputats. Creiem que és possible donar suport a un govern, encara que estiguis a l'oposició. Creiem que és possible fer oposició constructiva. Creiem que també és possible ser contundent quan toca, quan es diuen barbaritats, quan es cometen injustícies. Aquesta és la nostra forma d'entendre la política, que és absolutament antagònica a la que estem veient ara mateix al Congrés dels Diputats. Avui tenim un panorama polític a Espanya amb un bipartidisme, amb una baralla fratricida entre el PP i el PSOE, amb uns partits nacionalistes que no pensen en tots, que només pensen en ells, i nosaltres ens oferim com a alternativa en aquest bipartidisme i en aquesta fórmula d'entendre només l'interès particular de la teva província o de la teva terra. Barcelona torni a ser el motor econòmic, social, cultural d'Espanya.
Hi ha dues vies, una errònia, que és continuar fent victimisme, continuar pensant que quan suspens els exàmens la culpa és dels professors, o l'altra via és començar a estudiar i fer bé els deures per aprovar els exàmens. Nosaltres creiem que no s'ha de fer victimisme, que Barcelona i Catalunya podrà ser millor dintre d'Espanya en tant en quant nosaltres comencem a mirar endavant i deixem de mirar el passat. Si tenim partits polítics que només es volen fonamentar i buscar justificacions en països, com hem dit ara, Iugoslàvia, que volen intentar buscar similituds en països que han passat una guerra civil, que s'han barallat entre germans, que han lluitat persones per qüestions religioses o ètniques, si aquest és l'exemple de Convergència i Unió i d'Esquerra Republicana, nosaltres no el volem. No volem assemblar-nos a països que estan en guerra en ple segle XX, a finals de segle XX a Europa. Volem assemblar-nos a països que miren endavant. Volem assemblar-nos a Finlàndia amb la seva educació. Volem assemblar-nos a Alemanya amb la seva distribució federal, però alhora tots units treballant junts per una Alemanya més forta. La gent que creu que mobilitzant-se es canvien les coses. I ho hem demostrat. Hem demostrat que sense recursos, sense mitjans, només amb les nostres mans i el nostre esforç hem arribat a tenir quasi 100.000 vots a les eleccions autonòmiques, més de 70.000 vots a les eleccions municipals. I ara, ahir, ens donaven una dada que ja coneixíem, que alguns volen tapar, que és que Ciutadans, a les enquestes, com a mínim a la província de Barcelona, ja té un peu dintre del Congrés dels Diputats. Això vol dir que si treballem d'aquesta campanya, si arribem als ciutadans, si fem peu del carrer com estem fent, si utilitzem la xarxa i si sabem estar a l'alçada, tindrem representació al Congrés dels Diputats. I què farem allà? Doncs mira, miren, el que farem serà just el contrari que s'ha vingut fent fins ara. Com els deia, mirar-se només amb un mateix, buscar amb què ens diferenciem, buscant amb què ens podem enfrontar, buscant o intentar assimilar una Espanya antiga, rància, aquella Espanya dividida en dos. Nosaltres creiem en la tercera, amb la tercera via. En una Espanya que no és ni de color blau ni de color vermell, ni que tampoc és d'aquella Espanya que vol dividir-se en 17 comunitats, o en aquest cas en 17 països, no. És aquella Espanya moderna que mira cap a Europa, que pensa en taronja, com el nostre color, que vol dir ser inconformista, preguntar per què, no creure en dogmes, creure en raons, que vol dir respectar els rivals polítics i entendre's per allò que és necessari. I si s'ha de votar una llei que és bona, que la proposa el govern, s'apoya des de l'oposició. I si s'ha de demanar suport també per una proposta de l'oposició, se li demana al govern que li doni suport. Aquesta és la forma d'entendre política nova. La vella política, la que estem veient, la de l'enfrontament, està obsoleta. Molts ciutadans ja no estem, ja no ens ho seguirem empassant, com diu el nostre lema. Hem dit prou, i ja ho vam dir a les darreres eleccions i ho tornarem a dir en aquestes eleccions. Perquè aquí a Catalunya aquesta postura de mirar cap a un altre costat, de creure en el victimisme, ens ha portat a empassar-nos 3%. I ens han posat a empassar-nos carmels. I ens hem empassat corrupció. I ens han venut que la culpa era dels altres, però després hem tocat una mica, hem mirat i des de dintre del Parlament hem vist com els nostres diners, els dels barcelonins, els dels catalans, es destinen a aquelles entitats, a aquelles fundacions amigues dels governs. Aquella corruptela. I nosaltres venim a parlar ben clar, n'estem tips de que amb l'excusa de l'enfrontament, envoltant-se en la bandera, alguns amaguin la seva incompetència i la seva corrupció. Per tant, ja n'hi ha prou d'incompetents, ja n'hi ha prou de corrupteles, anem a buscar, en aquest cas, un país que comenci a mirar endavant i un partit polític que estigui dintre les institucions, que vigili que els partits tradicionals no reparteixin com fan ara el pastís i els nostres impostos. Aquí a Catalunya, a més, tenim problemes que no s'han parlat en aquesta campanya, curiosament. És estrany, oi, que no es parli dels peatges en aquesta campanya? Se'n recorden quan els que agafàvem el peatge de Mollet ens feien pitar cada divendres? Com tontos, clar. Tontos perquè Esquerra Republicana, el PSC, estan aquí una mica més a baix, el senyor Maragall, el senyor Pere Rovira, ens feien pitar els peatges. Ara ja no fan pitar. Ara ja no cal pitar. Què passa, que algunes concessionàries financien alguns partits polítics? Què passa, que no interessa fer una autovia gratuïta al costat perquè els peatges s'enfonsen? Doncs nosaltres ho diem ben clar i català. Ja n'hi ha prou de fer-nos creure aquelles coses que són mentides. Sabem perfectament que hi ha temes tabús que aquí no es toquen. Els nostres companys també del Vallès Occidental tenen un túnel com el de Vallvidrera, que tothom sap el que costen a treballar cada dia a Catalunya i a Barcelona concretament, però no se'n parla perquè no toca.
perquè tothom està d'acord, tots els partits estan d'acord que d'això no es parla perquè ja ens veia tothom. Doncs nosaltres venim a parlar d'aquests temes, igual com hem fet amb la Corporació de Mitjans a Catalunya. Tothom ha vist l'espectacle que s'ha donat designant a exdiputats com a consellers, membres del Consell d'Administració dels Mitjans Públics. Això no pot ser. No es pot anar a buscar un mitjà de comunicació independent posant exdiputats i persones de partits a controlar els mitjans públics. Els periodistes comencen a alçar la veu, tant de bo l'alcin més forta i comencem a canviar les coses. No podem seguir permetent que els partits polítics controlin els mitjans de comunicació, controlin les entitats amigues amb subvencions i no deixin els ciutadans participar a la vida política. Això s'ha d'acabar i venim a acabar tot això. Per tant, quan alguns diuen, com el senyor Duran, que Catalunya se la farà respectar, jo li diria al senyor Duran que si vols guanyar-te el respecte, tu ets el primer que has de ser lleial, que no has de ser corrupte i que has de fer les coses ben fetes. Sevilla, com Bilbao, perquè les nostres empreses, els nostres treballadors, es mouen i circulen lliurement per al país i per tota Europa. Per què hem de crear fronteres? Per què ens hem d'enfrontar dintre el mateix país quan el que interessa és tenir un mercat únic, el que interessa és anar a un espai més gran? Per què alguns estan intentant crear i aixecar aquestes fronteres dintre un país? Perquè allò que diuen en castellà, alguns prefieren ser cabeza de ratón que cola de león. Doncs jo crec, sincerament, que podíem ser fins i tot caps de lleó. Jo crec que fins i tot Barcelona podria ser el cap d'Espanya i també una província puntera dintre Europa. I això es fa només des del convenciment i pensant en positiu. Ja n'hi ha prou de complexes, ja n'hi ha prou de corrupcions, ja n'hi ha prou de victimismes. I una altra idea que volem tractar en aquesta campanya, que ja dèiem, és la regeneració política profunda, de dalt a baix. Què vol dir regeneració política? Perquè és una paraula que s'ha utilitzat però mai es compleix. Regeneració política vol dir obrir les portes i que entri l'aire. Vol dir obrir la llauna. Vol dir que els ajuntaments no es portin com si fossin masies, sinó com a entitats al servei dels ciutadans. Vol dir que la Generalitat de Catalunya no és la casa gran de ningú, sinó que és una entitat pública al servei dels ciutadans de Catalunya a tots per igual. El senyor Mas deia fa poc que els catalans de veritat, els bons catalans eren aquells que sentien profundament la pàtria catalana. I quan li preguntaven en una televisió, i aquells que no parlen de patriotisme sinó simplement són catalans, ell deia que aquells eren catalans administratius. Ens diu, els que no som nacionalistes som catalans administratius. Doncs bé, els catalans administratius tenim el mateix dret a exigir i a fer complir les coses. I ja n'hi ha prou, torno a dir, de fer jugar amb els sentiments i d'amagar-se les incompetències i els repartiments de pastissos a canvi de sentiments. S'ha acabat la política de sentiments, ara toca la política de raó. La política del segle XXI no pot confrontar la gent pels seus sentiments, per les seves identitats. Cadascú a casa seva que se senti com vulgui, que posi o no posi la bandera que vulgui, que resi o no resi, que parli la llengua que vulgui. El segle XXI i Europa no entendrà de fronteres. Alguns estan fent un model de societat del segle XIX, nosaltres volem el del segle XXI. La societat del segle XIX, repartida i enfrontada, no porta enlloc. Volem precisament aquest mestissatge dintre del món. Nosaltres creiem que en aquestes eleccions moltíssima gent ja no anirà a votar. I és una desgràcia, perquè la darrera enquesta del Centre d'Estudis d'Opinió deia que Catalunya pot arribar a la participació més baixa de la història de la democràcia en unes generals. Això és lamentable. I això hi ha dues vies també. Alguns polítics els he sentit a dir que és que la gent, com que està tan bé, ja n'hi va a votar. Tenen el morro alguns, de dir, alguns que estan al govern, com el senyor Ridao, com el senyor Montilla, dir que és normal en una democràcia moderna que la gent no vagi a votar. Nosaltres que estem aquí, jo mateix fa dos anys ja estava a la meva feina, al sofà de casa meva, queixant-me dia rere dia de com veia la vida política de Catalunya i d'Espanya. I vam passar l'acció, vam dir, ja n'hi ha prou, ja no ens ho seguim passant, ja n'hi ha prou. I vam aconseguir el que vam aconseguir, i estem creixent i ens presentem a 52 províncies de tota Espanya en un any i mig. I això s'ha fet només perquè hi ha una sensació de canvi, de voluntat, de regeneració de la vida política. I en aquestes eleccions és el moment de tornar a votar aquesta regeneració també pel Congrés dels Diputats, perquè aquest problema ja no és un problema de Catalunya o de València o de Mallorca o d'Andalusia o de Madrid, és un problema de tot Espanya. Necessitem que aquests senyors que tenim al Congrés dels Diputats treballin pels ciutadans, que pensin i que debateixin sobre els problemes que preocupen a la gent. Immigració, habitatge, educació. I vull entrar en el tema d'educació.
Com podem tenir un sistema educatiu qualificat al número 31 dintre de l'OCDE quan Espanya suposadament és la vuitena potència econòmica del món? Com pot ser que tinguem un sistema educatiu que fracassa any rere any? Que tenim dos partits, Partit Socialista i Partit Popular, recolzats en altres partits, que han canviat la llei tres vegades els darrers 8 anys i no han aconseguit absolutament ni un benefici. L'educació no és un caprici, és un dret. I tenir una educació pública de qualitat i tenir accés a aquesta educació i poder anar a la universitat i poder anar a fer formació professional és una cosa que hem d'exigir als poders públics. Doncs bé, ara mateix, alguns ja es diu haver tenir una educació de mala qualitat. Alguns ja es diu haver que la gent no aprengui cultura democràtica a les aules, que no pregunti per què, que no sàpiga què és una democràcia i què és un representant públic. Nosaltres ho portem al nostre programa. Volem que hi hagi una educació cívica dintre les aules, volem que es torni a tenir respecte pel professorat, volem que primi la cultura de l'esforç, perquè alguns diuen que suspendre traumatitza. Jo crec que tots els que hem suspès alguna vegada podem haver tingut altres traumes, però el trauma precisament per suspendre el programa és així, perquè la vida o t'aprova o et suspèn. I a l'empresa quan treballes o t'aprova o et suspèn, i a la feina o et contracten o no et contracten. Per tant, volem que les aules, les escoles es torni per la via d'una educació de qualitat pública, com a mínim, que hi hagi igualtat d'oportunitats per tots. Aquests temes són dels que s'ha de parlar al Parlament, no 3 anys parlant d'una guerra passada, de l'11M o de, en aquest cas, un barco que s'ha enfonsat a l'Alícia. L'únic que hem d'exigir a la gent que ve i controlar i regular, evidentment, totes aquestes situacions, però nosaltres creiem en aquest model de societat oberta i Catalunya, aquí dintre, a Catalunya, se'ns ha intentat vendre que som tots iguals, tots homogenis, que hem de pensar tots iguals i sentir-nos igual i parlar la mateixa llengua i tenir la mateixa identitat. No, senyors, això s'ha acabat. A Catalunya hi ha gent que ha dit que és perfectament vàlid ser plural, que és perfectament vàlid tenir una societat plural, que es pot conviure perfectament en pluralitat. I també a Espanya ho hem de dir, volem una Espanya plural, però Espanya plural no significa que no estigui cohesionada, que no lluitem tots a una per aconseguir un país millor. Per tant, aquest partit lluitarà perquè Espanya es modernitzi, perquè abandoni aquesta Espanya de la pandereta, de la boina, de la barretina, de l'enfrontament, perquè passi a ser l'Espanya dels ciutadans del segle XXI. Un país que miri endavant el futur, que n'aprengui dels errors, només per millorar el futur, que deixi el retrovisor, que deixi d'aixecar les espases de la Guerra Civil, que deixi de mirar enrere, perquè molts dels que estem aquí ni tan sols per sort hem viscut una dictadura, ni tan sols per sort, gràcies a molts de vosaltres que heu lluitat perquè avui aquí no hi hagi una dictadura. És hora de que es deixin aquests tics, de que es deixin aquests rancors i que mirem endavant. I l'única via que hi ha és que els ciutadans, ciutadans del carrer, nosaltres tots, entrem a les institucions i els diem als partits polítics el que no han fet en els darrers anys, el que han deixat i el que han abandonat per disputes. Ara mateix aquí, concretament al Vallès, i ho parlàvem abans, tenim dèficits importants. Tenim un dèficit de transport públic impressionant al Vallès Oriental. Els que hem anat a estudiar o a treballar a Barcelona, des d'aquí o a altres parts de Catalunya, sabem perfectament el dèficit que tenim. Unes rodalies deficitàries, certament. Però també tenim carreteres que no es construeixen, que no es construeixen perquè no hi ha acords, els diners estan sobre la taula. Nosaltres apostem perquè hi hagi un equilibri entre l'ecologia i l'eficàcia, entre l'ecologia i l'avenç d'infraestructures. Per això li diem a la Generalitat que miri d'una vegada per totes el que necessiten els vallesans, que miri els que necessiten, els que van a treballar cada dia, i que es deixi de disputes internes, que no podem esperar més, que les nostres empreses, els nostres treballadors necessiten transport públic de qualitat. Necessita que es construeixin autovies gratuïtes sense peatges per anar a treballar cada dia. Més habitatges de lloguer, perquè si volem mobilitat laboral, si volem mobilitat geogràfica, també hem de tenir habitatges dignes i accessibles a tot arreu. No és normal que en aquest país, quan un es compra un pis i té una feina, sembla que tiri arrels, sembla que no es pugui moure mai més d'allà. A Europa això és el contrari. La truita està girada, hi ha més pisos de lloguer i menys pisos de propietat. Què hem de fer? Donar-li als propietaris garanties i seguretat perquè deixin aquests pisos al mercat. Però no expropiant amb incentius, amb ajudes, amb avals, perquè els propietaris no són criminals. I segon, als inquilins els hem de donar incentius fiscals perquè vegin que llogar no és de tontos, que llogar també s'ho de compte. Però per això hem de canviar la legislació fiscal i donar incentiu al lloguer per sobre de la compra. Aquesta visió és la que volem precisament perquè l'habitatge torni a ser un dret i no sigui un privilegi com ara. Aquí, a Catalunya, concretament, hem vist com pujaven els preus i a la província de Barcelona més que cap part d'Espanya. I no s'ha fet absolutament res. Cap legislació...